seguim aquí, seguim en aquestes petites entrevistes i ara és el moment de parlar sobre un premi d'enguany que ha sigut el Premi Trajectòria 2018 i tenim aquí el seu protagonista, que és el Carles Esteve. Carles, què tal? Del celler Can Ràfols dels Caus, al ben mig del Garraf. Com dius? Qui no hagi visitat el teu celler, pecat mortal. El tallem. Sí? Per què és tan especial aquest celler? Que t'ho Per què estigui. és tan especial, senyor Carles? Bueno, el massís de Garraf és la part del Paradès, la part més dura, la part desconeguda, que la gent no s'imagina com és, perquè és una gran pedra, té molta diversitat animal i tots són boscos i pedra i boscos, i les vinyes allà els costa molt de donar els fruits i són molt bons. Des de quan portes treballant a Can Ràfols, Carles? Jo vaig anar allà l'any 79, al Nadal 79, i la masia... 79? Ha plogut, des del 79, ha plogut. La masia estava bastant en ruïnes, havia vinya, es feia vi a l'engròs, no s'embotellava. Llavors el meu dia era de fer com un xató francès, elaborar i embotellar els vins de la mateixa bodega. I llavors, així, vam començar a plantar varietats noves, vam començar a regar el celler i fins ara hem estat. Ara el celler és espectacular per veure, perquè està dintre la pedra i a més... Sí. Sí, i crec que és molt interessant. El Carles ja va ser un viticultor amb visió i amb molts anys de feina i experiència, però que també ell treballa en varietats foranes, Sí. que ell ja sap que nosaltres no som de foranes, però una cosa no, la trajectòria d'un celler i d'una persona no va per aquí. La trajectòria és estar allà, mantenir-se i crear tota una escola al voltant de tota la teva feina. No? Has dit, és un premi molt merescut. És un premi molt merescut. Els Premis Trajectòria aquest any per nosaltres era un premi que ja el teníem pensat des de feia molt de temps, perquè realment totes les persones que porten tant de temps es mereixen que la reconeguin la seva feina. És molt difícil portar tants anys i que està encara fent vi i donant guerra. Estic d'acord, No, però sí que és veritat que quan preparàvem tot això, Carles Esteve era com... Quan el fem pujar i com? I com? I de quina manera? I era com molt especial, no? I hem hagut de liar una perquè vinguessis, Jo sempre he sigut molt tímid i no m'ha agradat molt la publicitat i parlar en públic, aquestes coses, no m'ha agradat mai. I ara que parlo pitjor perquè vaig tindre un ictus i tal, doncs ja he perdut més la vergonya. No. I el que ens ha costat, l'hem hagut d'enganyar perquè vingués, perquè no sabíem com fer-ho i al final quan l'he vist aparèixer he dissimulat una mica i he dit, bueno, ja està aquí, Bien. ja el tenim. Doncs, senyor Carles, ha sigut un plaer poder xerrar una estoneta amb vostè, Igualment. Per alguns, descobrir d'oïda aquest celler i que ens queda pendent anar-lo a visitar en persona. Passeu per allà perquè fem vins, crec que molt bons i tots són ecològics des de tota la vida, perquè la mentalitat nostra és de fer coses molt naturals i la bodega també és així. Doncs moltes gràcies, que vagi molt bé, un plaer. Igualment. Molt merescut. Felicitats, guapo.